ballada mai. La vam assajar ahir. Quina casualitat. I que consti que no sabíem les sardanes, Cosa rara, però no sabíem les sardanes. Que tu que em vas dir, jo que juguem a casa. Com la ballada que... No, aquesta. L'anterior també, sí. Que feia temps que no fallaven, perquè aquesta també feia temps que no fallaven.
Segon fora, tercer ritme. Dos estan ballant molt. 8. Tercer ritme. Segon fora, tercer ritme. Segon fora, Aquesta és el color de rosa que estàs hora. Sí. Això sí que ho trobo tonto. Sí. Però tonto, tonto. segon aire, tercer petit. Gràcies. Passa de pressa. No, gràcies. Segon aire, tercer punt. Cau les mans. Vinga.